Hi ha un tipus de fractura de la part alta del fèmur, que descrivim com fractura intracapsular de fèmur desplaçada, que mereix un tipus de tractament especial, que és la pròtesi de maluc. Aquestes fractures afecten a pacients majors de 75 anys i comporten un greu problema de salut pública, afectant a 1,66 milions de persones l'any i s'espera un increment de fins a 6,26 milions de persones per al 2050. Al territori català situem unes 600 fractures per cada 100.000 habitants. En una anàlisi de cost-beneficis, no tots els pacients són tributaris del mateix tractament o la mateixa pròtesi. Un pacient sa, actiu i funcional mereix una pròtesi total de maluc. En canvi, un pacient que no tingui tanta funcionalitat i sigui més fràgil s'hauria d'indicar un altre tipus de pròtesi com la hemiartroplàstia. D'altra banda, en els pacients amb expectatives de vida més limitades està indicada la hemiartroplàstia. Fins i tot en pacients amb esperança de vida molt curta està indicada l'extensió terapèutica. Amb el propòsit d'agrupar aquests conceptes, presentem una eina que facilita la presa de decisions i unifica els criteris a partir dels quals acabarem prenent la decisió final. Aquesta eina incorpora una escala de fragilitat clínica, l'edat, comorbilitats, la situació cognitiva del pacient, permetent individualitzar i personalitzar el tractament definitiu. La fragilitat és un marcador d'edat biològica i ens defineix quina és la reserva funcional de la persona per fer front als events adversos com és una intervenció quirúrgica. Ja sabem que el grau de fragilitat de la persona ens pot predir quines són les complicacions mèdiques, quina és la seva mortalitat i també la seva funcionalitat després de la intervenció quirúrgica. És per això que ens pot ajudar a l'hora de decidir quina és la millor pròtesi de maluc en la persona d'edat avançada amb una fractura intracapsular. Però com no sempre tots són blancs o negres, quan mesurem aquesta fragilitat i ens dona incertesa en el pronòstic, hem de recórrer a una valoració geriàtrica integral realitzada per un equip interdisciplinar. Estaries disposat a que una persona que ha tingut un mal dia decidís quin és el tractament de la fractura de fèmur del teu familiar? A Catalunya, les fractures de fèmur representen uns 600 per cada 100.000 habitants i representen un alt cost sanitari. Si tractes fractures de fèmur, Fractures ProApp t'interessa perquè t'assessora i et permet personalitzar el millor tractament de la fractura intracapsular de fèmur. L'evolució cap a la medicina personalitzada inclou la personalització en la presa de decisions. Fractures ProApp és un producte desenvolupat per un equip interdisciplinari. L'elecció del millor tractament no ha de ser per intuïció, depèn de tu.